Ja feia temps que els alumnes d'ESO i batxillerat de l'escola Goar havien proposat participar d'un intercanvi d'estudiants amb un centre alemany. Ahir aterraven finalment a Barcelona una vintena d'alumnes d'espanyol procedents de l'Institut Max Planck de Göttingen. Espero que habla mucho y si ver Barcelona también, y porque pienso que Barcelona es la ciudad más bonita del mundo. Creo que lo pasan muy bien, de verdad, y ya están aprendiendo muchas cosas. Ven que hay muchas cosas que tenemos en común y que, bueno, que vale la pena hacer esfuerzos para llegar a conocerse. Avui eren rebuts per l'alcalde a la sala de plens de l'Ajuntament en el primer de 9 dies d'intenses activitats. En un món globalitzat com el que estem ara, on les empreses que a vegades porten més tenen relacions amb empreses d'arreu del món i d'arreu d'Europa, el coneixement d'idiomes és pràcticament indispensable a molts dels llocs de treball que es produeixen a l'actualitat. Bueno, yo espero que ya se lo pase muy bien, bueno, y todos sus compañeros, y que disfruten de Barcelona, de la estancia aquí, que es de lo que se trata, ¿no? Y que luego cuando nosotros vayamos también podamos hacer lo mismo. A finals d'any seran els alumnes de l'escola Goar els que viatjaran a Alemanya per tancar el seu primer intercanvi.